La tortuga babaua o careta és una espècie de tortuga marina que neda per les nostres platges i que es creu que a causa del canvi climàtic està començant a nidificar, no només a la Costa Daurada, sinó en tot el Mediterrani. La ciutadania desconeix com actuar davant la troballa d'un d'aquests nius. És per això que aquest dimecres s'ha realitzat una activitat sobre tortugues marines dirigida a tots els públics a la platja de l'Arenal d'Hospitalet de l'Infant. Impulsat per la JPEC i l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, el taller té com a objectiu explicar a la població les característiques de les tortugues marines per tal de donar a conèixer i protegir aquestes espècies. L'Ajuntament de l'Hospitalet, com altres ajuntaments, doncs fan aquest tipus d'activitats perquè la gent conegui la tortuga i una miqueta el medi ambient que tenim a la platja, que la platja no només és per vindre a prendre el sol, la platja també és un ecosistema amb vida pròpia, amb animals, i doncs també és interessant que es doni a conèixer. Aquests tallers neixen l'any 2021 a partir de la troballa de diversos nius de la tortuga mascletà a la platja de la Pineda. Arran d'aquest succés, la JPEC organitza seguiments i activitats de divulgació pel territori per informar sobre els passos a seguir si es troba l'animal a la platja. El rastre de la tortuga és molt semblant a una roda de tractor. El que passa és que la roda de tractor va paral·lela a la línia de mar i la tortuga doncs surt de l'aigua i torna a entrar, no? És molt, molt important que si algú troba el rastre o si troba algun animal, doncs truqui al 112, que és el telèfon d'emergència, llavors activen tot un protocol per intentar ajudar a la tortuga. Davant aquesta situació i altres emergències climàtiques i mediambientals, des de la regidoria de turisme de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, s'impulsen altres tallers, com els dels ocells corriol, camanegra i mallarenga, o activitats de construcció de caixes nius per les diferents aus de jardí. Pues las tortugas